Finalment també ha presentat esmenes al grup mixt i en el seu nom té la paraula el senyor Quim Arrufat. Bé, en la nostra intervenció volem fer un breu repàs a la gènesi de l'estafa, a l'atracament que s'està perpetrant amb aquesta llei i finalment a l'alternativa que presentem o en la que creiem que haurien d'orientar-se les polítiques públiques en el sector elèctric. La història comença amb la privatització sota el govern Aznar del sector elèctric, impulsat i acompanyat per la inefable mercat únic europeu i per la Unió Europea, sempre ajudant a privatitzar serveis públics i a empobrir la vida de la gent, en el que ara que fa uns més o menys 18 anys que va començar, podríem dir que avui complim, diguéssim, a la majoria d'edat la festa d'aniversari de l'Ibaba, que és el que va representar la privatització del sector elèctric, perquè en realitat es privatitzava, es liberalitzava per augmentar la competitivitat de l'economia. Ara és un dels més grans llasts de l'economia a l'estat espanyol, és justament el preu de l'energia, i per baixar el preu de la llum per al consumidor final. I només ens supera Irlanda i Xipre en el preu de l'energia per al consumidor final. Només ens superen dos països, que són Irlanda i Xipre. En els últims anys, des d'aquesta privatització i liberalització, el cost de la tarifa, el cost del que paga el consumidor familiar a casa, ha pujat un 105% en el que és un verdader atracament. Però no us penseu que és un sector, l'elèctric, amb unes companyies productives, petites, sinó que són grans multinacionals, que a més no us penseu que van amb l'aigua al coll. 4.225 milions és el que van guanyar de benefici net en el darrer any. De tot això, el dèficit tarifari tampoc us penseu que és un gran deute que tenen que no poden assumir. No suposaria el deute tarifari, si l'haguessin anat aplicant als seus propis beneficis ara mateix, cap mena de cost. Estem parlant d'Iberdrola, de Gas Natural Fenosa, d'Endesa i d'EDP. I ara ens diuen que tot aquest deute tarifari és un deute als consumidors, com si els consumidors, igual que amb la crisi vam viure per sobre les nostres possibilitats, ara hem estat fent el trapella i pagant menys del que hauríem d'haver pagat sense nosaltres saber-ho i, per tant, és culpa nostra i ho haurem de pagar nosaltres, els consumidors. Bé, tot això, que a més, per fer un símil molt directe, és com les màfies que porten treballadors il·legals que quan arriben al país els han encolomat un deute tan gran que han de treballar a preu de cost o per sota en condicions inhumanes per poder pagar el deute que la mateixa màfia els ha generat i que, a més, mai s'acaba de pagar. Amb la qual cosa el treballador no és lliure, amb la qual cosa amb aquest dèficit tarifari, òbviament, no sortirem mai de la política elèctrica que decideixin aquestes multinacionals. Però, clar, qui són aquestes multinacionals? Vull dir, és possible plantejar des de la política pública una alternativa a la política elèctrica que està plantejant el Partit Popular? Doncs mirin, aquestes són les persones que governen aquestes elèctriques. David Madí, de Convergència, Consell d'Administració d'Endesa. Miquel Roca, de Convergència, Endesa. Juan José Olivas, expresident de la Generalitat de València, president de Bancaja, vicepresident de Bankia, Consell d'Administració d'Iberdrola. Aznar, Endesa. Felipe González, Gas Natural. José Folgado, exsecretari d'Estat del Partit Popular. Endesa. Ángel Acebes, exministre de l'Interior. Iberdrola. Pedro Solbes, del PSOE, exministre d'Economia. Endesa. Ana Palacio, Partit Popular. Hidroeléctrica del Cantábrico. Ignacio López del Hierro, marit de Dolores de Cospedal. Iberdrola. Luis Atienza, PSOE, exministre de Pesca i Agricultura. Red Elèctrica Espanyola. Miguel Boyer, Red Elèctrica Espanyola. Maria dos Ángeles, no me'n recordo, o no puc llegir, exministre de Sanitat i Consum amb el PSOE, Red Elèctrica Espanyola. Manuel Marín, que semblava bona persona, també. Iberdrola. Narcís Serra, entre altres moltes coses, Gas Natural. Arantxa Mendizábal, PSOE, Red Elèctrica Espanyola. Luis de Guindos, membre del Consell de Ministres que aprova aquesta llei, també havia estat a Endesa cobrant 365.000 euros a l'any. És la màfia organitzada. Aquí per fer una política elèctrica de sobirania energètica per a aquest país, que sigui justa amb els consumidors i amb les consumidores, que pugui ser útil per a la competitivitat de l'economia, el que cal és acabar i fer fora aquesta màfia. És que no hi ha altra alternativa, és que no es podrà plantejar mai una alternativa que no sigui extreure més i més rendes de les classes populars via la tarifa elèctrica per donar-les a aquesta gent que no cobren sous petits, que Aznar cobra 200.000 euros, que Felipe González cobra 126.000 euros l'any, que Luis Atienza del PSOE es va blindar un sou de 831.000 euros l'any el 2011,
que és impossible que això sigui ni rentable, ni competitiu, ni res de res. Això és màfia organitzada. La privatització i la liberalització del mercat elèctric en aquest país és màfia organitzada. Ara no tinc temps de llegir les alternatives, però l'alternativa que volíem proposar, però en tot cas, com en el cas de les caixes territorials que han sobreviscut a la crisi a Alemanya, fixin-se en el model alemany i no es fixin en altres models. Fixin-se en models, ja no els hi parlem revolucionaris ni cooperatius, com Som Energia, que ja se l'han carregat també, sinó fixin-se en models molt més racionals com el d'Alemanya, que almenys són sistemes duals que permeten l'emergència d'altres tipus de generació d'energia molt més arrelada al consumidor, a les cooperatives, al territori i que representen una part important de dinamització econòmica del país. Perdó. Gràcies, diputat.